Ara que ja sabeu fer la bisectriu d'un angle, el que us ensenyaré és a sumar angles. Sumar vol dir afegir, d'acord? Aleshores, el que farem és, si vull sumar aquest angle d'aquí en aquest d'aquí, vol dir que aquest li afegiré a continuació aquest d'aquí. Tots dos tindran el mateix punt del vèrtex i aquí, a partir d'aquest costat de l'angle, s'afegirà. Com? Amb una cosa semblant a la bisectriu. Per fer això el que faré és punxar en aquest angle que jo vull afegir i li faig un arc, com si anéssim a fer la bisectriu. I aleshores el que vaig a fer és aquesta mateixa mesura que acabo de fer ara, sobretot, repeteixo que ha de ser la mateixa, punxo en el que vull sumar i faig un arc. Va? Aquest arc m'ha tallat aquí, en aquest costat de l'angle. Llavors me'n vaig al que vull afegir i amb el compàs obro fins a mesurar, veieu? Punxo aquí, fins a mesurar l'angle. Llavors amb això, sense bellugar-ho, aneu en compte, em poso en aquí i l'afegeixo i marco damunt d'aquest arc que havíem fet. Amb això ja el tinc. L'únic que cal fer és agafar el regle, poso un extrem en el vèrtex i l'altre en el punt on s'han creuat els dos arcs. Faig la semirecta i ja tenim sumats aquest d'aquí. És aquest. I aquest era el que teníem al començament. Per tant, l'angle que és la suma dels dos serà tot aquest tros d'aquí. Aquest més aquest. D'aquí fins aquí serà el nou angle, que és la suma dels dos.